Molt bé, bona vesprada als que esteu així, sobretot perquè és una roda de premsa celebrada un dijous per la vesprada i la Ràdio Pecau. Però creiem que el tema ho mereix i, com sabeu, nosaltres no tenim cap problema d'exposar-se, de comparèixer davant vosaltres, perquè nosaltres creiem en la llibertat d'expressió, en la transparència i diem no a la censura, la manipulació i la mentida permanent. I si he volgut començar la roda de premsa d'esta forma és perquè la raó de la mateixa no és altra que parlar de la televisió d'Ontinyent. Una televisió que paguem entre tots i totes, que tots els anys es costa un bon grapat de diners i que ha estat batejada pels veïns com Telelina. Per les raons que tots ja sabeu i que no cal ara repetir. Han estat moltes les ocasions en què els socialistes hem manifestat que davant del desgavell econòmic que pateix el nostre Ajuntament i davant l'ús abusiu del servei públic de televisió, ha plegat l'hora de tancar les portes de la televisió local d'Ontinyent. Però la senyora Ilsa sempre ha fet cas omís al nostre Consell. De fet, ja ens digueren a una sessió plenària que no acceptarien cap dels nostres consells. Però és la nostra tasca. Nosaltres hem de fiscalitzar i controlar l'acció del govern. I com esta decisió de la senyora Ilsa perjudica els interessos dels ontinyentins, no podem quedar-nos de braços creuats. I és per això que anem a donar-nos l'oportunitat de rectificar perquè encara estan a temps. Com alguns de vosaltres ja sabreu, ahir al butlletí oficial de la província de València es va publicar l'anunci de l'Ajuntament d'Ontinyent en relació a la convocatòria de licitació del nou contracte del servei de televisió local d'Ontinyent. I perquè es conega la realitat i no es manipule la informació, vos compararé aquesta licitació amb l'anterior i així que pugueu fer les vostres. La gestió de la TVO es va adjudicar fa 2 anys a una empresa de fora d'Ontinyent per 121.000 euros. No insistirem massa en quina empresa d'Alzira porta la concessió i els seus vincles amb l'anterior president de Canal 9, Pedro García, l'amic de festes i d'abrics de bigotes. Això seria motiu per una altra roda de premsa, perquè d'això en podríem parlar també una miqueta, però avui ho deixarem de banda. Perquè ara el que ens interessa és que conegueu que esta vegada la gestió de la TVO es trau a licitació per 145.000 euros, és a dir, 24.000 euros més del que està pagant-se en aquests moments. En època de retalls, resulta que la senyora Lina Ilsa vol pagar més pel servei de televisió municipal del que està pagant-se fins ara. Però sabeu per què passa això? Quina és la raó per la qual Ilsa vol pagar més per un servei que l'Ajuntament no es pot permetre? Doncs perquè s'ha de pagar també la senyal privada de la TDT. I per què hem de llogar i pagar la senyal de TDT havent un senyal públic destinat als ajuntaments? Doncs perquè, entre altres coses, Ilsa vol una tele sols per a ella i no vol que es posi en marxa el canal supracomarcal, no siga que Rus o l'alcalde d'Enguera isquen més que ella. Així que la mateixa dirigent política que li pareix un despilfarro que el govern doni diners perquè els xiquets del tercer món puguen menjar o tenir educació, la mateixa Lina Ilsa que malparla d'aquells que ajuden els desfavorits, no li dol balafiar 145.000 euros de tots els veïns en pagar-se una televisió. Més de 24 milions de pessetes pot acabar costant-nos una televisió que incompleix el més mínim còdic d'ètica periodística, que manipula, censura i té com a únic objectiu de servir d'òrgan de propaganda de la presidenta del PP d'Ontinyent, María Lina Ilsa Rico. I miren, saben què diu la gent? Que si la presidenta del PP d'Ontinyent vol una televisió per a ella soletes, doncs que se la pague de la seva butxaca, o que li la paguen els amiguitos de l'alma, que d'això el Partit Popular en sap. El que no es pot fer és endeutar l'Ajuntament d'Ontinyent durant 3 anys, com ho ha fet la senyora Ilsa i el seu equip, i al mateix temps que tots tinguem que pagar una televisió per a major glòria de la presidenta del PP d'Ontinyent.
El que no es pot fer és dir-li a les associacions, als empresaris, als sindicats, als parats, als joves, als esportistes, a la resta de partits polítics, a tots, que no hi ha diners i després malgastar més de 24 milions de pessetes amb l'únic objectiu que unes càmeres vagin tot el dia darrere d'ella. Això és una irresponsabilitat que no mereix el recolzament ni la confiança d'esta ciutat. Crec que un ajuntament amb un deute de 20,5 milions d'euros i amb un forat de 1,5 milions d'euros a la fi del passat exercici no es pot permetre gastar-se aquests diners en el flato i el lluïment d'una política del segle passat. Els ho diem una vegada més, senyors del Partit Popular, rectifiquen. No empitjoren més la situació. Deixen de pensar en els focus, en les càmeres, en la propaganda, en les primeres pedres, en la parafernàlia, els trons i les piules. Els ciutadans no ens votaren perquè pensaren en aquestes coses. Estan molt equivocats. Ontinyent no mereixen tindre governants que l'últim que els importa és el benestar de tots i cada un de nosaltres. Ho han demostrat en reiterades ocasions. Interessos partidistes i electoralistes és l'únic que els motiva. Per sort, hi ha gent que pensem d'altra forma, que pensem que hi ha una altra forma de governar amb el ciutadà i per al ciutadà. Si teniu alguna pregunta o qüestió, estaré encantada de respondre.